Robin Hood, fora de la llei, dins la història. Context històric i literari de la llegenda. La llegenda de Robin s'origina a l'Anglaterra medieval, probablement entre els segles XIII i XIV, i es va transmetre oralment abans de fixar-se per escrit. Tot i que no hi ha proves clares que existís realment, el personatge representa el rebuig a la injustícia, l'abús de poder i la corrupció feudal. La història se situa durant el regnat del rei Ricard Cor de Lleó, mentre el seu germà, el príncep Joan, governa de manera injusta. Robin esdevé símbol de resistència i justícia social, roba als rics per donar-ho als pobres. El bosc de Sherwood despertava lentament. La boira s'arrossegava entre els troncs com un animal cansat i les fulles encara humides reflectien una llum pàl·lida. Aquell era el territori de Robin. No hi havia muralles ni torres, però cada arbre era un aliat, cada camí secret una defensa. Robin observava el bosc des d'un petit turó. Feia temps que havia deixat de comptar els dies que vivia fora de la llei. El record de la seva antiga vida com a noble li semblava llunyà, gairebé irreal. Ara, la seva llar eren les ombres verdes de Sherwood i la seva família, els homes alegres. Aquell matí, Little John tornava d'explorar els camins. Els soldats del xèrif tornen a patrullar, va dir. Han pres gra i bestiar d'un poble sencer. Robin va estrènyer les dents. Aquelles notícies no eren noves, però cada vegada li encenien la sang. Aleshores, avui no superem sols, va respondre amb un somriure tranquil. Els homes alegres es van moure amb silenci. Un avançava com una ombra, l'altre vigilava des d'un arbre alt i un tercer murmurava una cançó mentre amagava la seva força darrere una rialla. Quan el comboi del xèrif va entrar al camí estret, tot va passar molt ràpid. Una fletxa va tallar l'aire i es va clavar davant dels cavalls. Els soldats es van aturar, confosos. De sobte, Robin va aparèixer sobre una branca. No patiu, va dir amb veu clara. Si sou pobres, seguiu el vostre camí. Si serviu la injustícia, avui compartireu la vostra riquesa. I va començar l'emboscada. Els sacs d'or i menjar van canviar de mans. Aquella mateixa nit, el poble recuperava el que els havien pres. Les criatures menjaven, els vells somreient, i el nom de Robin tornava a ser pronunciat amb esperança. La vida a Sherwood no era fàcil. L'hivern arribava amb fred i fam. Algunes nits, el vent s'escolava entre les branques com un udol i els homes alegres es reunien al voltant del foc. El frare Tuck explicava històries exagerades. Little John vigilava els límits del campament. I Robin afinava les seves fletxes. En aquells moments, no eren herois ni fora de la llei, sinó homes que compartien pa, cansament i somnis. Robin, sovint despert mentre els altres dormien, es preguntava fins quan podria durar aquella vida. Però sempre arribava a la mateixa conclusió: mentre hi hagués injustícia, ell no podria abandonar. El xèrif, enfurismat per les humiliacions constants, va anunciar un gran torneig d'arqueria a Nottingham. El premi era una fletxa d'or i una bossa plena de monedes. Però tots sabien que era una trampa. Lady Marianne, l'enamorada de Robin, va descobrir les intencions del malvat príncep Joan. No hi vagis, va suplicar Marianne quan ho va saber. És massa perillós. Si no hi vaig, va respondre Robin, ell guanya sense lluitar. Disfressat amb roba esparracada, Robin va entrar a la ciutat. L'ambient era tens. La gent murmurava, els soldats vigilaven. Un a un, tots els arquers van fallar.
Només quedava un penúltim concursant abans del torn de Robin. Lady Marian observava des de la tribuna dels nobles de la cort amb el cor encongit. Quan li va tocar el torn, Robin va respirar profundament. Va disparar. La fletxa va partir la diana amb una precisió impossible. El silenci va durar un instant. I després va esclatar a la plaça. És ell! Va cridar el xèrif. El caos es va apoderar del lloc. Fletxes, crits, corredisses. Robin i els homes alegres van desaparèixer entre la multitud com si el vent se'ls endugués. Dies després, Robin es va trobar amb Marian al límit del bosc. Ella estava preocupada. El xèrif no descansarà, va dir. Ha jurat acabar amb tu. Ell la va mirar en silenci. Per primer cop, el cansament pesava més que l'orgull. Potser no puc canviar el món, però no puc permetre que el món continuï així. Marian va assentir. Sabia que aquell era el seu destí. El xèrif va reunir un gran exèrcit i va entrar a Sherwood. Els arbres tremolaven amb el so de les armadures. Els homes alegres van resistir com van poder, utilitzant cada racó del bosc. Fletxes des de les branques, trampes als camins, confusió constant. El bosc mateix semblava lluitar amb ells. Quan tot semblava perdut, una comitiva reial va aparèixer. Era el rei Ricard Cor de Lleó, que tornava de les croades. L'endemà, Robin li va presentar els seus respectes al castell. Després d'escoltar el poble i veure les proves de l'abús del xèrif i del príncep Joan, va posar fi a la persecució. Robin i Lady Marian es van casar uns dies després. Alguns diuen que Robin va acceptar el perdó i va abandonar l'arc. Altres asseguren que va tornar al bosc, fidel a la seva llibertat. Ningú ho sap del cert. Però quan el vent sacseja les fulles de Sherwood i algú s'alça contra la injustícia, encara avui sembla que una fletxa invisible travessi l'aire. I tothom recorda el seu nom.